pregunta. Que hi ha hagut alguna novetat? Per què m'ho preguntes? És que no ho sé, se't veu molt contenta. Per això. Sí? De veritat? Què? Que vols anar a comprar? Sí. Havia pensat que, si et va bé, demà hi podríem anar junts. Però si tens alguna cosa per fer, no cal que... Esclar que vindré. Estaré molt contenta de venir a comprar amb tu. No m'ho perdria per res del món, t'ho asseguro. Perfecte. Què em podria posar? Aquest és... Sentiments ocults. A veure, la Miyabi vol menjar per la Uzumi. La Taeko, l'últim número de la sèrie de misteri. I la Tina... Un joc per la consola, combat de gendres adoptius, tercera part! Segur que ja és algun joc de lluita. Hola, Maoi. Em sap greu haver-te fet esperar. Em perdones, oi? Miau, miau. Caram, t'has posat un quimono molt bonic. Ho dius de debò, que t'agrada? Sí, és preciós. Et queda molt bé. Vaja. Moltes gràcies. Però si només... Ostres. Aquest quimono el vaig heretar de la meva àvia. Vaja, no ho sabia. I tenies una bona relació amb la teva àvia? Sí, el pare i la mare sempre han estat molt enfeinats i ella s'encarregava de mi quan era petita. Era una persona molt dolça i jo me l'estimava molt. Ens va deixar ara farà 5 anys. Vaja. Què et passa? Per què t'atures? Cirerers. Com dius? Recordo que cada any, quan era petita, l'àvia em portava a veure les flors de cirerer. I quan hi anàvem, l'àvia sempre portava aquest quimono. A mi m'agradava tant aquest quimono que em feia pesada demanant-li que me'l donés, que el volia jo. Àvia, jo també vull aquest quimono. El vull, dona-me'l. Ai, caram. T'estimes més un quimono que un vestit? Es nota que els pares fan quimonos. Sí, a mi m'agraden molt els quimonos. Vaja. Doncs aleshores has de saber una cosa. Els quimonos s'acaben impregnant dels pensaments i dels sentiments de la persona que els porta. Per això has de saber que posar-se un quimono també vol dir portar els sentiments que hi ha impregnats en aquest vestit tan nostre. Els sentiments del quimono? Potser encara ets massa petita per entendre-ho. Mira, quan siguis més gran et donaré aquest quimono. De veritat? D'aquí a uns anys et posaràs aquest quimono per passejar amb la persona amb qui compartiràs la vida. Jo ja sé qui és aquesta persona. Què? Quan sigui gran em casaré amb en Kaoru Hanabishi. Esclar, el noi dels Hanabishi. Tens tota la raó. Quan era jove, sempre em posava aquest quimono per sortir a passejar amb el teu avi. Al teu avi li agradava molt que em posés aquest quimono. Si els sentiments d'aquesta peça t'arriben a tu, segurament al noi dels Hanabishi també. Segurament també li agradarà aquest quimono. Aleshores no vaig saber entendre el que em deia l'àvia. Però ara ho entenc perfectament. Ara sé que aquest quimono està impregnat dels sentiments que tens per la persona que estimes.
Vaja, quina història més bonica. Saps què? Què? Em fa vergonya dir-t'ho, però quan em poso aquest quimono tinc una sensació com si encara m'agradessis molt més. Per això sempre me l'havia volgut posar per sortir a passejar amb tu. Just el que estem fent ara. Doncs no en tenia ni idea. Carai, quina responsabilitat. Molt bé, em sembla que ja ho hem comprat tot. On vas? Mira, és aquí. Te'n recordes? Que és aquí? Esclar, és on ens vam trobar tu i jo, oi que sí? Sí. Aquell dia passaves per aquí per casualitat i et vas aturar per arreglar-me la sabatilla. Em vaig posar tan contenta. Normalment no sóc tan atrevit, però aquell dia, no sé per què, et vaig veure i em vas preocupar. Oh, vaja. No ho entenc. Per què no em deixa passar? Que estrany. I ara què fas? Perdona, que et podríem ajudar? Oh, és que... Gràcies, us estic molt agraïda. Quan l'he vist, m'ha recordat a mi just el dia que ens vam trobar. Sí, i quan et vaig arreglar la sabatilla, te'n recordes que vam agafar el tren junts? Sí, ara que ho dius, aquell dia em va fer l'efecte que només pujar al tren haguéssim arribat de seguida. És que, de fet, el tren... Et vas quedar dormida i vam baixar després d'haver fet una volta sencera. Què? Ho dius de debò? Em sap molt de greu. És que em notava tan bé i em vaig relaxar tant que... I no va passar res més? Que vaig fer alguna altra cosa que et pogués molestar? Què vols dir amb això? No ho sé, que vaig parlar tot somiant. Doncs la veritat no me'n recordo, no devies dir res, però em sembla que et queia una mica la bava. Què? Que no, dona, que és broma. Ostres, Kaoru, m'has espantat! Tòquio. Quan vaig venir... Kaoru, que em sents? Eh? Per què t'has quedat mirant així? Què et sembla si ens hi acostem? Què? A on vols anar? Al pis. Al pis on vivia abans de trobar-te. Tu mateix? No ha canviat gens, tot això. Vols que anem a veure el pis? Sí. Sembla que no hi viu ningú. No. Està obert. Renoi, quants records.